han votat a favor els socialistes, Bloc per Mallorca i Unió Mallorquina, i els populars han votat en contra. Així i tot, s'ha tornat a evidenciar l'enfrontament entre Bloc i UM. Els pressupostos contemplen la supressió de dos alts càrrecs d'assessorament d'Esquerra Unida, un retall atribuïble al vot conjunt avui capvespre del Partit Popular i Unió Mallorquina. Això ha tornat a encendre les tensions entre els dos socis de govern dels socialistes. Me queda mal cos, també, perquè s'hagi romput de manera reiterada les regles del joc, perquè l'aprovació inicial dels pressupostos a la Junta de Governs s'hagi vist una vegada més alterada. Val la pena dedicar aquests 80.000 euros que suposen el manteniment d'aquestes dues cadires en favor de totes aquestes persones, ciutadans i ciutadanes de Palma, que en aquest moment ho estan passant tan malament. 80.000 euros se poden fer moltíssimes accions en benefici d'aquests que ho passen més malament en aquests moments. Cerdó ha insistit en donar suport al seu company de partit, Miquel Nadal, que tot i estar imputat, manté l'acte de regidor, i ha recordat que el socialista Xico Tarrés i el nacionalista Joan Font mantenen els seus càrrecs executius, tot i també estar imputats. La batlessa de Palma, que avui ha inaugurat les millores realitzades al carrer Sant Miquel, ha assegurat que el fet entra dins del previsible i que la prioritat, hores d'ara, és treure endavant els comptes de la ciutat. Estem en una situació de màxima convulsió política, sobretot preocupant i profundament desagradable, on l'únic punt de llum que hi veig i que trob i que crec que ha de ser el nostre objectiu és aprovar un pressupost que doni estabilitat institucional a l'Ajuntament de Palma. Calvo ha reconegut que la situació política és de màxima convulsió, però ha fet una crida als socis de govern apel·lant a la responsabilitat, la transparència i el respecte institucional.